Callau, sa prima vos dirà una poesia, perquè ha arribat el gran dia que tampoc us esperau. Com cada any per a Nadal, els alumnes de Montuïri mos congreguen a l'església per oferir-mos un gran recital. Mestres tutors i especialistes, els nens grans i els petitons. Amb il·lusió preparen les cançons, tot plegats són uns artistes. Nins i nines vos podeu preparar, avui venen els patges d'Orient. Tots els que pels Reis voleu present, les vostres cartes els hi heu de donar. A la prima també li agradaria que mos duguessin qualque cosa. Per tots, salut i alegria, i que mos amplien un poc l'escola. Padrins i pares també vos podeu preparar. Els mestres mos volen sentir cantar. Per favor, ajudeu-mos, com més serem, millor sonarà. Llavors, per concloure la festa, res millor que una xocolatada. La plaça està preparada, junts passarem el capvespre. Silenci, callau, ja només mos queda felicitar i unes bones de festes desitjar a tots els que mos escoltau. Salut i bon Nadal. Ha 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 ha!